reflexions a l'entorn de la política 2.0, especialment delimitar molt bé què vol dir i què transforma l'eina, la forma de fer política. Però jo estic convençut que aquesta eina pot millorar, pot transformar la forma de fer política. Per mi la política 2.0 vol dir tres coses, com a mínim, o almenys. En primer lloc, i sobretot, la política vol dir democràcia deliberativa, que no és democràcia participativa. Què és democràcia participativa? Un alcalde diu, hem de fer una piscina. Saps què? Faré participar la gent. Faré dos models de piscina, la piscina A, que és magnífica, i la piscina B, que és espantosa. I llavors fa un referèndum o fa unes jornades i diu, veïns, què voleu, la A o la B? I els veïns, doncs, se'n van, perquè no entenen massa quina és la seva funció. Quina és la democràcia deliberativa? La democràcia deliberativa és quan l'alcalde o l'ajuntament, el govern municipal, el primer que fa és preguntar-se si cal una piscina. Escolta, hem de fer una piscina o no? Un cop han decidit si aquesta piscina convé o no, es pregunten si com ha de ser aquesta piscina, quins són els requisits, quins són els elements que l'han de formular. I al final s'acaba dissenyant la piscina que probablement més desitja el municipi. La democràcia deliberativa es diferencia de la democràcia participativa en què en aquesta la gent intervé en totes les fases del procés de creació d'opinió i de creació de coneixement, en què és possible aprofitar el capital, que és una frase que ha sortit molt sovint, però que jo hi crec fermament, ahir sortia una excel·lent entrevista a la Contra de la Vanguardia, ningú no sap més que el que sap tothom. Aprofitar el coneixement col·lectiu és l'essència de la democràcia deliberativa de la política 2.0. La segona qüestió és que això permet que la gent comenci a interessar-se per les coses que li interessen. La política, se sent dir sovint, no interessa a la gent, i és cert, però les polítiques sí que interessen. L'Albert i jo de vegades assistim a l'hemicicle a sessions que, he de confessar, no ens són especialment interessants. D'altres sí. Si els mateixos diputats tenim un codi d'interessos que no tindrà la gent, que està una mica més allunyada de la praxis política. I per tant, el que permet la política 2.0 és segmentar, adequar els discursos, les idees, les orientacions als grups de persones interessats per aquests temes. I en tercer lloc, això ho ha comentat molt bé Gutiérrez Rubí, Antoni, la política 2.0 permet trencar el seguidisme partidista. Vivim en un complex, en un context en què les identitats són complexes i múltiples, en el que és molt difícil l'ascripció absoluta a una ideologia tancada, en el que tothom té la necessitat de dir jo de tu agafo una miqueta, però d'aquest agafo una altra, en el que constantment el nostre codi ideològic particular entra en conflicte amb codis ideològics generals. La política 2.0 permet jugar amb molta més capacitat en entorns complexos, d'identitats múltiples i en espais de contacte, en el que no hi ha allò dues ribes, un costat i l'altre, els bons i els dolents, el yin i el yang, i constantment tirant-se pedres d'un costat a l'altre, via arriba i via abajo. Jo penso que si tenim clar que aquests són els tres elements que generen la política 2.0, podem arribar a una conclusió, i és que encara queda molt per fer, de que tot just hem començat, de que tenim molta feina per endavant. I vull acabar la meva intervenció dient que en realitat la política 2.0 es pot fer amb quatre eines. Cadascuna d'elles té els seus riscos i explicaré Marc en un minut. El primer que hi ha, del que més es parla, són dels polítics 2.0. I els polítics 2.0 estan molt bé. Quins avantatges té? La transparència. Per exemple, en el meu blog podeu consultar la meva agenda, en la qual qualsevol persona pot saber cada dia què és el que jo faig i què és el que no faig. I em pot interpel·lar. Fins i tot em pot proposar, doncs mira, demà vull veure. Segon, interactuar. Els polítics que redactem lleis podem rebre molt fàcilment amb les eines 2.0 informació, contacte
d'algú que diu, escolta, per aquesta llei tinguis molt present això. Jo estic fent ara, o estic participant en la redacció de la llei de pesca, i els pescadors s'adrecen a mi per dir-me, escolta, aquest article, l'article 46, no ens agrada gens. Tercer, permet la primera persona i permet la proximitat. La primera persona és molt important perquè comença a deslligar els polítics dels entorns polítics. N'hi ha molts exemples, he posat aquest d'en César Calderón, un polític anglès que fins i tot fa constar les seves despeses. Jo em gasto això, dels diners que em doneu vosaltres, fixeu-vos en el menú, fins i tot exposa quin és el seu nivell de despesa. Ara bé, això també té riscos. Com ha dit el diputat Batalla, vosaltres cada sessió de control podeu seguir el debat que fem diversos diputats mitjançant el Twitter. Us he de confessar, que si us ha... això està molt bé, és molt original, però arriba un moment en què el nivell de debat polític entre uns diputats i uns altres acaben sent els de sempre. És a dir, els polítics 2.0 fan política convencional com a 2.0. I per tant, amb això no n'hi ha prou. Què més necessitem? Necessitem medis polítics. Què són medis polítics? Medis polítics són entorns en els quals jo ja no m'adreço a un polític, sinó que m'adreço a un entorn on es fa política. Això que permet? Permet participar, permet generar talent col·lectiu, permet jugar amb la complexitat i permet una cosa molt important en les xarxes socials, que és la meritocràcia. Els que són molt bons són els que tenen més èxit i més capacitat. Per exemple, el Parlament 2.0 és un bon exemple d'això. Ja no és adreçar-me a un polític, sinó és adreçar-me a un entorn en el que es fa polític. El millor del Parlament 2.0 és el que encara no està actiu. Per exemple, la participació legislativa té una aplicació que quan s'aplicui permetrà a la gent participar directament mentre s'estan redactant la llei. Això és democràcia deliberativa. Per exemple, la comissió de peticions o per exemple la iniciativa legislativa popular, que la gent pugui fer proposar lleis al Parlament. Això em genera un altre dubte, que és el que jo anomeno l'efecte Chiquili 4. És a dir, recorden Chiquili 4, no? Televisió Espanyola diu, bueno, anem a jugar això de la democràcia participativa, que vagi a Eurovision qui vulgui la gent. I com que la gent és molt catxonda, doncs va dir, va, que vagi en Chiquili 4. Hi ha un moment en el qual hi ha un conflicte que jo tinc i que els manifesto, i és quina és la frontera entre la democràcia participativa i deliberativa i la legitimitat dels càrrecs públics exercit amb l'acció directa del vot. Fins a quin punt els uns o els altres tenen nivells diferents de legitimitat i com es combina. Tercer, jo, però fins ara, els he exposat entorns polítics i polítics 2.0. Però mirin, si d'alguna cosa estic convençut, és que la política 2.0 funcionarà si es fa fora de la política. I per tant, tot el que ens queda per fer és tot l'altre. Què és fora de la política? Entenguin, vol dir fora de la política convencional. El que hem de fer no és entorns polítics, sigui el Parlament o siguin blocs de polítics, sinó que hem de fer política fora. Per exemple, primer, medis polititzats. Jo no veig malament que hi hagi escenaris no polítics, però polititzats, és a dir, que manifestin la seva adscripció a un determinat codi ideològic. Això permet intercanvi d'idees, permet creació de comunitats, permet ciberactivisme i alhora introduix un element molt interessant, que és lluitar contra la partitocràcia. Doncs aquí veiem, per exemple, la pàgina Socialdemocràcia, és una pàgina web amb una inscripció ideològica molt clara, en la qual es debat sobre política, però alguns dels que intervenen són polítics, però la majoria no ho són. I és bo que no ho siguin. Tenen una inscripció política, està polititzat, però està fora de la política. El risc és que aquests espais polititzats s'acabin partititzant, que acabin sent escenari de la lluita purament ideològica. I finalment, jo penso que el futur està en els espais polítics 2.0. Espais polítics 2.0 són aquells en el que hi ha espais de trobada. És a dir, persones amb inscripcions ideològiques diferents es troben i discuteixen, on es pot parlar de diàleg i d'intercanvi, on les identitats són complexes,
on jo puc parlar amb una persona aparentment als antípodes del meu codi ideològic i arribar a la conclusió que en determinats aspectes tots dos coincidim, i on podem utilitzar el talent col·lectiu, especialment trencant les estructures de la partitocràcia. Volia acabar així. La política, jo crec que en el futur o serà 2.0 o no serà.